Avui presentem a l'exposició Contemplacions sense contemplacions, que és una obra on dialoga tota la part de pintura i grafisme de Josep Bordes amb la poesia de Josep Maria Ullat. Aquesta exposició va sorgir d'una trobada occidental entre el senyor Bordes, l'Ester Xargall, que és la comissària d'aquesta sala. L'Ester, per la part de Vallès, està aquí, però vull dir que avui Vallès. Total, això se'n posa papeles gravats, papeles, poeten i la resta més llarga és estrictament ara ja va l'any. Jo tampoc. Tardor a la Rambla. Ara que en Bordes se'n va a París, miro els bancs deixats allà al carrer, sota les acàcies que no fan ombra, trèmoles entre gent trista també, de la pols del sol tenyint la Rambla, sense diferència de dies o colors, i somric de la llunyada exuberància d'una primavera que em va acollir pervers i ara és res entre raons per viure immers els episodis dels dies sense fragància. Bordes, hi ha viatges, alegre com un vodka, pels camps de França, i el banc és fosc com una nit. Escoltaria l'òliba, si fos per aquí, tal com sé que en algun lloc hi ha òlibes, i no passés ara aquest senyor, que no ha vist mai créixer l'herba, tot i que pren herbes per curar dolors, dolors que creixen de falses herbes, de les herbes que neixen de falsos mons. Però, segons crec, de tan llegit i no fer res, els homes tenien tanta por del paradís que van preferir l'horror i ara l'autobús no para, perquè no he fet cap senyal, i em deixa, veient al davant, el ric aparador de l'herbolari que m'entristeix com una ànima subtil. Bordes, ara ja deu ser prop de Lió, prop de París, prop de tot. Tan a prop que veig els bancs i a tu, purament, com si fossin l'olor de l'amor salat i trist que donen les noies sense fins, i em pregunto què he de fer. Bordes, tu te'n vas. Qui fos com tu, amb 2 quadres sota el braç, seient en els vells bars, mirant aquí i allà els cossos formals que imagines sobre un fons blanc que mai acaba, que mai respira, teixits en el tel entelat del cor gelat de les boires parisenques. Però allò d'allà és París, i això d'aquí la Rambla estreta i llarga. I ningú s'asseu en el banc, perquè innocència és guanyar batalles a la guerra que mou el món. I els bancs són aquí per ser simples, i no ho són. I els semàfors, i el pas de vianants, i les excursions dominicals que tampoc ho són. Perquè s'ha demostrat que incert no és superior, imperatiu ni millor, i el món està trist perquè ningú el bressola. Torno a mirar i miro amunt i al cel. Miro fins que el coll em fa mal i al final abaixo el cap vers el ric aparador, on ha entrat el senyor gras i ric que compra, surt i se'n va, com si la vida tingués un sentit. I em dic, deu ser morir banalment humil havent comprat el món en els seus aparadors, amb 4 rals que ens ha donat la feina, amanyagada com una oració. I la vista cau al parterre, cosí d'un parterre de l'autopista, que té flor només si algú se la mira, com aquell cos que ens assalta i ens tria i ens converteix en illes sense temps, entre les illes que caminen els dies vertaders com més insincers. I ja pensar és pensar massa si creus que tot va bé. Perquè el pensament és un eure que regalima pels ulls que s'inclinen sobre les flors tristes del parterre.
I ara plou en el meu país, creuat d'autopistes com blondes de setí, que es neguen en aigua i fan arrels, i ja vaig tot xop per dins i el front encara és sec. Noies a la tardor, amb telèfons guardats a les butxaques, passen pel riu de les oracions, on el món s'encomana. Però el món és una cosa i nosaltres una cosa del món que no dibuixa cap traça sota el vel d'aquest teixit vacil·lant, que és el cel creuat per la Rambla. Bordes, qui fos com tu, un destí fet amb les mans, avançant, talment com aquest banc ancorat on la mar s'ajaça, per seure i deixar passar qualsevol esquifit pensar que ha oblidat l'alè de les ressaques. Consol deu ser no consolar-se de no ser tu i no fer viatges per anar a veure pardals de branca en branca, formes d'aquest bosc gris que se'm regira, com aquella faldilla que ara passa a l'altra banda amb passos petits i només ha estat una ventada de somnis distrets per l'incident del vent que anuncia als cors una nevada. I ja sé qui va dir allò de neva sobre el meu cor, ni que sigui tarda de tardor, pels telers de les antigues fàbriques que ara són màquines de guerra disfressades de camions. Bordes, jo també vindré, qui sap a quin vagó. I en passar la ratlla de França, demanaré al revisor que m'expliqui les parades on he apuntat. Bordes, no sé on soc. He deixat el banc. No m'he endut cap tronc dels arbres. No he avisat ningú. Potser encara deu cremar algun llum al pis de la Rambla. Potser encara allí hi ha algú sopant darrere d'un quadre blanc a la mirada, que és l'amor que es va acabant del llarg desig que ens amenaça. Però si no vinc, perquè ja he provat totes les noies i em sé misògin convers, no pensis que sóc més pervers del que jo crec. Els trens també m'agraden i sóc devot de totes les places que fan olor de forn i dels quadres sense marc penjats a les parets del hall de l'estació, que és com dir que ni a tu ni a mi ens fa por res. Però qui sap? Potser encara no he entès si viatjar és bo o és bonic, perquè el banc segueix on és, sota l'acàcia de tronc petit, i el senyor, que ara ja es perd Rambla avall per perdre pes, diria que és la tardor que m'atrau a seure en el banc i esperar sense dir res.